Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Acompanyeu-me a obrir i col·locar aquests 22 premis Ichiban-Kuji, que, com veieu, són uns acrílics dels dibuixos que van al llom de la primera edició Tankobon de Bola de Drac. Com veieu, ja he col·locat el primer i ja anirien en tot el llom d'aquests 42 mangas. Us ensenyo com venen dintre d'aquesta bosseta, que va enganxada amb un celo, que hem d'obrir. Traiem el cartró, que a la vegada té enganxada una altra bossa. Això és el cartró. Una bossa on ve l'acrílic, en aquest cas en Son Goku amb el Wulkington. Traiem en Goku. Traiem el peu, podem trencar perquè aquesta bossa no la tornaré a fer servir mai. Fiquem el peu. I aquí aixecant una mica el manga, que cau petxeta. I això és el que s'ha de fer amb els 20 que queden. Ficaré la càmera ràpida i així no es farà tan pesat. Veig arribar el perill es fa el més gran. És el moment d'alçar-se i lluitar. Amb la meva ment puc recórrer tot el món i poder ser el gran protagonista. Els amics que ens fan somriure i lluitar. Mai no deixis de somiar en un demà que podràs transformar. El sol brilla, el cel és clar i seré l'energia, em fa sentir immortal. I si aquesta guerra és de veritat, ningú ens derrotarà. Tenim por. I ara sí, aquí us ensenyo el resultat. La veritat és que està molt ben parit, aquest premi Ichiban-Kuji, aquest matraquilat, i tinc el dubte si aquests dibuixos coincideixen amb els del llom de l'edició original. Un altre problema que veig és que si jo deixo aquests acrílics aquí, no veig el llom de la meva edició. Llavors va ser quan se'm va ocórrer enganxar-los tots en un matraquilat llarg, de manera que els pogués col·locar per sobre del llom de l'edició que jo tinc. Aquesta era la idea, que en el meu cap sonava molt bé, però clar, això pesa molt i no hi ha manera d'aguantar-lo, o no he trobat la manera d'aguantar-lo. Així que, després d'intentar-ho, he decidit anar per la solució fàcil, que no és una altra que deixar-los a la part de dalt. La veritat, m'agrada molt aquest Ichiban-Kuji, crec que queda molt bé, com veieu. També em van portar altres acrílics, com aquest, així que fins aquí el vídeo, doneu-li like i ens veiem a la propera. Adeu!